Bon dia. Esquerra Unida volem denunciar una vegada més el mal estat de manteniment de la piscina municipal coberta, en la que una vegada darrere d'una altra, igual que en tants altres temes, el govern municipal del Partit Popular demostra la seva incapacitat de gestionar com és degut els serveis públics municipals. Les queixes dels usuaris de la piscina municipal coberta són constants i són queixes que se plantegen en tota raó, perquè encara que de quan en quan el Partit Popular anuncia que se fan millores en la piscina municipal coberta, la veritat és que l'estat de manteniment de les instal·lacions deixa moltíssim que desitjar, i n'hi ha coses en la piscina municipal coberta que estan completament abandonades. Per exemple, n'hi ha constants problemes en l'aigua calenta de les dutxes, que és un problema que ja ve de molt arrere i que no se soluciona mai. Els aseos, un altre cas, estan en molt mal estat, alguns d'ells estan fora de servei, tenen aparells trencats i no s'arreglen. Sobretot l'estat de les màquines i els aparells de fer gimnàstica està permanentment molt deficient. N'hi ha molts d'estos aparells que estan trencats, n'hi ha altres que estan en molt males condicions i altres que estan simplement fora de servei. Estos últims dies han pogut comprovar com almenys 6 d'aquestes màquines no funcionaven. En el seu conjunt, l'estat de la piscina municipal deixa molt que desitjar per falta d'un manteniment quotidià fet en condicions i, com dic, les queixes dels usuaris són constants i fetes en tota raó. Per això, des d'Esquerra Unida, volem reclamar una vegada més a l'equip de govern municipal que faci un manteniment adequat de les instal·lacions de la piscina municipal coberta, perquè els veïns i veïnes de la vall tenen dret a un servei públic en condicions i no en l'estat tan lamentable en què es troba en molts aspectes tota la instal·lació de la piscina municipal coberta.